Benvinguts a un nou programa de l'EducaQué. Avui comencem el programa amb la celebració del 40è aniversari del primer institut de Salt, l'Institut Salvador Espriu, un referent en l'educació secundària del municipi. El Museu del Cinema de Girona és únic en tot Catalunya i nosaltres ens hi hem apropat per parlar del servei educatiu que ofereix a les diferents escoles de les comarques gironines. Coneixerem el projecte NatureChild, una iniciativa que pretén apropar als alumnes la natura i, per poder aconseguir-ho, l'Escola Montessori Palau de Girona ha incorporat un hort i una granja al seu centre. Excuses per llegir algun llibre més pretén fomentar la lectura entre els joves dels diferents centres educatius de Girona. Aquesta iniciativa està formada per tres projectes, un munt de llibres, Booktuber i Geolitera. I per acabar, veurem un vídeo d'imatge fixa i veu en off realitzat pels alumnes de primària de l'Escola de Bordils que descriu els elements d'una casa del poble. Benvinguts a una nova edició de l'EducaQué. Fa 40 anys, Salt inaugurava el seu primer institut, l'Institut Salvador Espriu. Amb el pas del temps, el context de la vila ha canviat molt, però el centre ha mantingut sempre el seu caràcter, que l'ha convertit en referent a l'educació secundària. L'Institut Salvador Espriu de Salt celebra al llarg d'aquest curs acadèmic el seu 40è aniversari. Aquest centre va néixer en ple postfranquisme com a primer institut de Salt, mentre que a dia d'avui ha d'afrontar els reptes de la diversitat cultural del municipi. Quan vaig arribar aquí, val a dir que hi havia només les quatre parets. Recordo encara aquesta biblioteca que estava farcida d'estanteries sense ni un llibre. Però això sí, el governador civil va voler venir a inaugurar-lo. I li vaig dir, a veure si ens porta uns quants llibres aquí a la biblioteca. I em va dir, tranquilo, tranquilo, muchacho, todo llegará. Eren aquells temps. Era l'any 76. No feia ni un any que havia mort Franco. Per tant, estàvem en pla franquista. Per tant, ja només comparar aquella època postfranquista amb l'època actual, democràtica, les diferències són abismals. Òbviament, en aquell temps teníem alumnes de Salt, de Bescanó, de Girona, que venien a contracor, i ara, òbviament, ha canviat molt la fesonomia. Els alumnes continuen sent de Salt, però entres aquí i aquí hi ha una varietat de races, de cares, de fesonomies. Jo crec que això enriqueix l'institut. Jo crec que l'Institut de Salt sempre ha sigut l'Institut de Salt, tot i que quan va començar era el segon institut de Girona, barri de Salt. No tenia ni nom. I mira, en aquell temps, tots plegats ens varen posar d'acord a donar-li un nom. Me'n recordo que l'elecció del nom va ser un procés bastant difícil, però tots plegats ens varen posar d'acord amb el nom de Salvador Espriu. Durant 14 anys va ser l'únic institut públic de Salt i tot i que actualment hi ha 3 instituts al municipi, compta amb 565 alumnes i un equip docent d'una cinquantena de persones. L'institut en aquell temps només era institut de batxillerat, per tant allà s'hi feia BUP-COU. Al cap d'un any o dos es varen posar en marxa els estudis nocturns, però en aquell moment no hi havia cap tipus de cicle formatiu. Per tant, l'única sortida dels alumnes era fer el batxillerat i si superaven el batxillerat i feien el COU podien anar a la universitat. I val a dir que aquí ja venien alumnes allò de totes bandes. Jo crec que l'institut va tenir un prestigi pel professorat que hi havia, per l'empenta que hi havia, tot i que alguns els titllaven allò d'un institut d'esquerres, revolucionari. Me'n recordo que fins i tot hi havia allò mala fama, de la manera que els centres privats, a fi efecte, doncs, de crear maranya, deien que aquí cada dia sortia una ambulància amb 2 o 3 alumnes drogats i tot plegat, totalment fals. I a l'institut això sí, va tenir sempre una dinàmica que jo crec, i això em val a dir-ho, canviant, òbviament, les coordenades, continua. Jo crec que l'institut continua sent el Salvador Espriu una referència a nivell de poble de Salt. Carles Barceló va ser el primer director de l'institut i Carme Sunyer, una de les alumnes de la primera promoció. I després de 40 anys han tornat al centre per rememorar la seva estància. D'anècdotes, aquí a l'institut em podria explicar moltes. Des del començament, en el qual érem el conserge i jo, el senyor Clà i jo, i que arribava un camió carregat de taules i cadires, i deia, jo he llevat el camió hasta aquí. Aquesta és mi obligació, i que per tant ens tocava a nosaltres, el senyor Clà i a mi, carregar cada una de les taules i cadires.
o el dia que varen començar no havien arribat encara les pissarres i, per tant, jo anava amb el meu 127 passejant per tot Girona anant a manllevar pissarres per poder començar les classes. Tots aquests són 40 i una mil anècdotes que es podrien arribar a explicar. I el que sí que vull dir és que en aquell temps, almenys, entre tot el professorat, hi havia molt, però molt bona convivència. Cada un tenia la seva ideologia política. En aquell temps hi havia allò molt de contestació i tu eres el director i, per tant, a tu et senyalaven com a administració, però la que deixaves de ser director eres un company. Per tant, això ho recordaré sempre. No és una anècdota concreta, sinó les amistats, t'ho puc assegurar, encara duren, amb tota la gent amb la qual varen conviure. Recordo tot, l'olor de... És que, clar, jo tenia 14 anys i jo era molt sensible amb aquestes coses. Recordo l'olor de la... des de l'olor de la professora de dibuix, que era un olor molt particular, que quan la sento sempre penso en l'Institut de Salt, a la cara de seriositat de determinats professors quan explicaven la matèria, amb aquella cosa de... Això és molt important, no? I serà molt útil per vosaltres, i nosaltres ens ho creiem. La gestió aquesta, la gestió de l'aula, per exemple, és una altra cosa. Jo sóc professora i, per tant, sé què vol dir gestionar l'aula. La gestió de l'aula era impecable. En general, en la majoria de casos, jo només recordo un sol professorot, pobrot, i que l'aula no li acabava d'anar bé, però la resta era una gestió impecable. Hi havia un ordre, hi havia participació, es marxava del currículum clàssic, estàvem sempre treballant el currículum, però es marxava, s'entrava i sortia per temes del moment, el Sant Jordi, les activitats de final de trimestre, les activitats de final de curs... Jo és que només en tinc records lloables, eh? També és veritat que amb l'edat tens tendència a filtrar i et queda allò que t'interessa que et quedi. Però jo de l'institut, i ara que hi he tornat amb l'impacte que m'ha fet, jo estic sota l'impacte després de 40 anys de no haver-hi estat, d'haver entrat. L'acte central de les celebracions de l'aniversari del centre es va fer el passat mes de gener amb una cerimònia que va homenatjar a tots els alumnes, professors, pares, mares i col·laboradors que han anat passant per l'institut. Es clourà l'efemèride amb un acte d'exalumnes en el que es recollirà l'experiència d'aquests 40 anys. El Museu del Cinema és un dels pocs museus del món on es pot fer un viatge a través de 500 anys d'història de les imatges, veient quins van ser els antecedents i els orígens del cinema. És per això que van decidir incorporar un servei adreçat a les escoles de la comarca per tal d'ensenyar als nens i nenes el món audiovisual. El Servei Educatiu del Museu del Cinema de Girona pretén apropar els alumnes dels diferents centres educatius de les comarques gironines al món audiovisual i del cinema. Primerament, el coneixement dels orígens del cinema, del precinema, com a museu del cinema i que abarca tota la història dels espectacles que van fer possible el cinema i el cinema dels primers temps, doncs volem explicar aquesta història. Però sobretot el que ens interessa és explicar el llenguatge audiovisual, explicar com es fa una producció audiovisual, perquè els alumnes surtin d'aquí veient que, doncs, que el que ens ensenyen a la pantalla no té pas per què sempre ser veritat, sinó que pot ser que tingui una intenció al darrere. És a dir, la persona que fa una producció audiovisual sempre busca o té una intenció. Per tant, nosaltres el que volem és que practiquin, que vegin i que dedueixin que això pot ser així. I aleshores el que ens interessa més és això, formar espectadors crítics d'aquest món que cada vegada és més audiovisual. El museu disposa d'un ampli programa d'activitats dirigides als escolars de totes les edats i, depenent de la demanda dels centres, en realitzen unes o unes altres. Pels centres educatius tenim diferents activitats que van des dels 3 anys fins als 18 anys. També hi ha, per exemple, els de cicle formatiu, però que poden ser una miqueta més grans, però normalment ens movem entre els 3 i els 18 anys. I què fem? Fem tallers, fem visites guiades i fem tallers de creació cinematogràfica. Cada any passen pel museu uns 26.000 alumnes per dur a terme diverses activitats educatives que s'ofereixen i molts d'ells repeteixen. Al principi de tot, bueno, venen aquí moltes vegades, no saben què venen a fer, i és molt interessant perquè quan els reps, dius, sabeu què veniu a fer? I diuen, no. I llavors els expliques una miqueta què veuran. I realment queden fascinats perquè el món de l'audiovisual és una temàtica universal i els interessa molt. I a vegades algú ens pregunta, ostres, esteu tractant el precinema, esteu tractant una temàtica molt antiga i això realment els agrada als nens.
i realment al llarg del temps hem descobert que sí, és que no... El fet de l'animació d'una imatge o de veure com funcionava una joguina òptica o com feien els primers trucants queden presos pel fet d'aconseguir això. I realment no té edat, això. És una cosa que agrada a tota la gent. Aleshores, quines respostes tenim dels nens un cop fet les activitats? Normalment s'ho passen molt bé i sempre ens responen doncs, que bé, molt bé. Perquè és això, és el joc, la màgia, la fascinació que ens fa que descobrim com funcionava el cinema, com funcionaven unes homes, com funcionava la narració d'una història. I els més petitons són molt expressius i simplement quan estàs fent el taller ja els veus amb els ulls brillants i escoltant molt i realment atents al que els estan explicant, vull dir que els interessa molt i els agrada. I els més grans també els agrada molt venir aquí al museu perquè no estan acostumats a fer aquest tipus d'activitats i sortir de l'aula i poder fer una petita pel·lícula, un petit gag i decidir tu què faràs, doncs els motiva molt. I, per exemple, també els que quan anem a l'aula, també els agrada molt poder participar en una cosa pròpia, en un fet que treballen més. Les propostes tenen com a objectiu potenciar la vessant didàctica de la visita escolar al museu, treballar la vinculació entre el museu i l'escola i impulsar l'ús del museu com a recurs educatiu. Tanmateix, el Servei Educatiu també proposa activitats adreçades al conjunt dels ciutadans que faciliten el coneixement i l'accés al patrimoni cultural del museu. Natural Child és un projecte que preveu lligar la interrelació amb la natura, amb el creixement i evolució dels nens i nenes adaptant les diferents activitats segons l'edat. L'escola Montessori Palau de Girona és el centre pioner de les comarques gironines que ha incorporat l'hort, la granja i el bosc en el seu currículum escolar. El projecte Natural Child pretén apropar als alumnes la importància de la cura del medi ambient, tant exterior com interior. Les accions que du a terme passen per interactuar amb la natura al màxim possible i fomentar el descobriment d'espècies vegetals i animals del bosc, la granja i l'hort a través de diferents activitats. Hi ha uns objectius específics en funció de cada pla, per tant, sensibilitzar els nens de totes les edats, però en funció de cada edat, involucrar-lo més i direccionat específicament als seus interessos. No? Llavors, si segueixes els interessos dels nens, aquí tens els objectius del Natural Child. Poses el nen en contacte amb la natura i ofereix-li la possibilitat de que faci tot allò que pot fer. O sigui, que tot allò que pot fer el nen no ho faci un adult. I aquest és el principi. A vegades anirem més a poc, però segurament que serà més profitós. L'escola Montessori Palau de Girona és l'únic centre gironí que incorpora aquesta iniciativa i ha adaptat les seves instal·lacions amb la creació d'un hort i d'una granja. Els responsables d'aquest projecte s'encarreguen de preparar diverses activitats adaptades a les diferents edats dels alumnes. Doncs mira, plantar, fer planter per poder plantar, recollir, els més grans doncs, recollir i produir, calcular un preu, un cost i vendre, experimentar, després d'aquí fer-ne un projecte acadèmic, per tant, recullo mostres de diferents tipus de fulles i puc fer un exercici de classificació, puc fer una recerca posterior després amb llibres, regar, tenir cura, treure males herbes, tenir cura del que és el compostatge, dissenyar, fins i tot aquí vam tenir la sort que quan vam arrencar tot això havíem de canviar la granja de lloc i els arquitectes de les construccions que tenim de suport doncs van ser alumnes també, per tant, els nens poden fer moltes i moltes coses. I el principi és, si ha d'involucrar-s'hi molt un adult, segur que l'activitat està molt situada d'edat. Hem d'anar a una altra edat per donar aquesta tasca. Si ho fan els grans i els nens miren, això no funciona. El que funciona és que els nens puguin fer. Aquesta iniciativa abarca totes les edats, fins i tot ajunta els grans amb els més petits per tal que s'ajudin a l'hora de realitzar les diferents activitats. Eduard Juliol, coordinador d'Organització i d'Ocupacions de l'Escola Montessori Palau de Girona, ens ha explicat quines són les tasques que realitzen els alumnes de primer, segon i tercer d'ESO. Nosaltres hi participem en el Natural Child des del que nosaltres coneixem com a ocupacions, no? Que és
un concepte, un vocabulari Montessori, que fa referència a tasques que n'hi ha de dos tipus, o que nosaltres dividim en dos tipus, les tasques de servei i les tasques de producció. Tasques de servei en el sentit de que permeten oferir un servei a la comunitat, entenent com a comunitat el que és el concepte Montessori Palau, i de producció perquè poden elaborar un producte, ja sigui d'artesania, ja sigui de paper reciclat, o en el cas que ens ocupa avui, doncs el treball a la terra a partir del cultiu d'hortalisses i de verdures, o de la cura dels animals a la granja amb la producció d'ous. Els alumnes es reparteixen la feina realitzant diferents tasques de forma rotatòria. Així tots poden passar per les diverses àrees que existeixen tant a l'hort com a la granja. La rebuda per part d'ells ja us podeu imaginar que molt bona, no? El fet de poder sortir amb horari lectiu, doncs poder, a partir de les ocupacions, a partir dels més petits, doncs amb horari de classe també, poder sortir al bosc, poder sortir a la granja, poder sortir a treballar una mica, acabar unes rengleres per plantar doncs, uns tomàquets, doncs evidentment això els hi proporciona una satisfacció, no? Perquè a més és significatiu, és el que dèiem, veuen el producte, veuen l'objectiu, és tangible, el poden palpar, per tant és molt més realista. Però què n'opinen els protagonistes? A mi el que m'agrada és, sobretot, plantar l'hort, regar i cuidar les gallines. Perquè les cabres a mi una vegada em van espantar una mica i pues, per això prefereixo les gallines. Cuidar els animals i les plantes i divertir-me. El projecte Natural Child aporta valors no només mediambientals, sinó també del procés de producció i l'obtenció de beneficis, a banda de la interrelació amb els companys. Al febrer de l'any passat, el centre Montessori Palau va obtenir la distinció d'Escola Verda que atorga la Generalitat. Excuses per llegir algun llibre més és una iniciativa que pretén fomentar la lectura entre els més petits gràcies a la creació de tres projectes, Un munt de llibres, Booktubers i Geolitera. Excuses per llegir algun llibre més està format per tres projectes relacionats amb l'aprofitament didàctic de la lectura adreçada als joves de Girona dels diferents centres educatius de la ciutat. Aquests són Un munt de llibres, Booktubers i Geolitera. Aquesta iniciativa està organitzada des del Centre de Recursos Pedagògics del Gironès amb la col·laboració dels seminaris de biblioteques escolars del Pla de Formació de Zona i de la Fundació Les Voltes. I és que l'Escola Annexa de Girona ha implementat els tres projectes al seu centre i per això l'hem visitat per tal de veure'ls de més a prop. T'imagines posar un damunt l'altre tots els llibres que llegeixes durant uns dies? Fins on arribaria aquest munt de llibres? Aquesta és la idea del projecte Un munt de llibres. El que fa aquest projecte és posar virtualment un llibre damunt de l'altre al cantó d'uns reptes particulars que cada centre es marca. Són reptes que li són propers i, per tant, als nanos els hi fa il·lusió i els hi fa gràcia poder-los aconseguir. Els centres solen començar per un repte més petit, llavors quan l'aconsegueixen, alguns opten per fer un repte més gran. Aquesta és la part particular. La part més col·lectiva, més col·laborativa, és els centres dels diferents municipis es poden reunir, poden acordar un repte que sigui global, el campanar del poble, per exemple, una escultura molt alta, i sumant tots els llibres de tots els nanos de totes les escoles, doncs acabem aconseguint reptes molt més elevats. I també tenim un gran repte, el que n'hem dit un gran repte, que és sumar tots els llibres de tots els nois i noies que estan llegint. En aquest cas, el repte que hem triat és el Pirulí. Cada vegada hi ha més gent que penja tot tipus de vídeos a internet per tal d'arribar a un gran nombre de persones i per això les escoles gironines s'han volgut sumar al projecte Booktubers per tal de donar la seva opinió dels llibres que han anat llegint. L'excusa dels Booktubers ha estat una activitat sobretot destinada a motivar els alumnes a llegir algun llibre, més que reutilitzant les seves pròpies eines de comunicació, ja sigui un mòbil o una tauleta. Tots hem sentit parlar del fenomen youtuber, que està molt extès entre els joves, doncs els booktubers vindrien a ser una miqueta aquest format de youtuber. La diferència és que els que pengen a la xarxa són joves lectors, molt bons lectors, que tenen moltes ganes de llegir i moltes ganes de compartir les seves preferències literàries. A banda d'aconseguir que els alumnes llegeixin, el que pretenen és que es concentrin en els llibres que tenen a les seves mans. I aquest és l'objectiu del projecte Geolitera. L'excusa del Geolitera és una activitat proposada pel grup Geolitera, que té aquest mateix nom,
i es tracta de fixar-nos en una de les cites literàries del llibre que ens estem llegint, és a dir, una cita que ens crida l'atenció, que ens agrada, que ens és familiar. Llavors, un cop hem escollit la cita que més ens agrada, agafem un còdol de riu d'uns 10-20 centímetres i anotem la cita amb retolador i la decorem, ja sigui amb pintura, amb retoladors, amb qualsevol tècnica doncs, que quedi bonica. Aquesta activitat, quan s'ha fet a dintre l'aula, no només ens ha servit per fixar-nos en el global de la història, és a dir, en fer un resum de la història, en saber de què va, sinó en fixar-nos en fragments de la història, en petites coses que possiblement ens haguessin passat per alt i que d'aquesta manera hi hem parat més atenció i hem pogut extreure'n molt més suc. El més important d'aquesta iniciativa és apropar la lectura als més petits i nosaltres hem volgut conèixer l'opinió d'algun dels protagonistes. És bastant xulo fer el booktube perquè te l'has de preparar a casa, tries el llibre que t'agradi més i després doncs, et graven. I el del món de llibres, doncs quan t'acabes un llibre, doncs quan t'acabes el llibre, omples una fitxa i li ensenyes en el teu professor, li dones i després es passa en una web. Segurament hi ha uns quants nens que gràcies a aquest projecte han llegit més. Excuses per llegir algun llibre més ha rebut una trentena de centres repartits entre els tres projectes. Hi ha hagut més de 5.000 participants i s'han llegit una mica més de 6.000 llibres durant el mes de febrer i març. A més de l'aprenentatge dels alumnes, la motivació més gran ha estat que el resultat d'aquests projectes es va mostrar a tota la comunitat educativa en el decurs de la segona fira del llibre infantil i juvenil. Per acabar, veurem un vídeo fet amb imatge fixa que van realitzar els alumnes de primària de l'escola de Bordils. Can Baldiret és una de les cases més impressionants del poble i des del centre han volgut fer-li un homenatge. Portal de ferro rovellat. L'heure serra pel mur que envolta la casa. L'amaga. La protegeix. L'heure serra pel mur i envolta el jardí. Pedres gastades, ben col·locades. Les passes de tants anys desgasten les lloses. Records de les famílies que hi van viure. El temps i la llum canvien el color de les fotos. Les imatges, les capses plenes de records. Claror esveïda sobre els mobles. Els quadres antics, les capses, els llibres empolsegats. La casa en silenci. El silenci de les cambres. El silenci de les pedres que envolten la casa. El silenci del mur. El silenci dels camps. Paisatge. Figures. Pagines. Àngel. Pou. Rellotge de sol. Capella. Finestres.
portes i muralla. Majestuosa torre, mirador de Bordils, balustrada. Vistes, horitzó del poble i dels camps. I fins aquí els reportatges d'avui. Gràcies per haver-nos acompanyat una vegada més. Nosaltres ens veiem al proper programa.